Tim Bern, Jim Black i Nels Klein encapçalant un festival de jazz de Granollers que enguany torna a l'hivern. Aquest trio americà serà un dels grans reclams, però al seu costat n'hi haurà molts d'altres. Avui s'han presentat els 9 concerts que tindrà el festival i que es faran tant al casino com als restaurants Anònims i al Mirallet. Aquesta vegada, per 5 any consecutiu, també hi haurà una producció pròpia, en aquest cas amb la Unió Jazz Granollers Ensemble i Perico Sambet. Possiblement és un dels nostres jazzmans internacionals més reconeguts. De fet, a més, és un d'aquests músics que se sol adjectivar com a músic de músics. A més, avui també s'han presentat 2 nous CDs, un del concert que l'any passat va fer Joan Sant Martí al costat de la Jazz Granollers Ensemble i un altre per recordar el desaparegut músic granollerí Joan Bretxa, que es va gravar en un concert que es va fer en aquesta mateixa sala el dia 17 de maig del 2011, coincidint que feia un any just que es havia mort. I tots els músics amics seus i amics de Jazz Granollers van participar. El cartell d'aquest any comptarà també amb la veu de Carol Green i la guitarra de Santi Careta, o per exemple amb la veu i el saxo de la canadenca Sheila Cooper. L'objectiu és que aquesta ciutat no deixi de desenvolupar cap dels seus somnis, cap dels somnis que ha anat realitzant els darrers anys, que han estat somnis assolibles. No hem fet coses impossibles. El cartell també inclou un concert amb Juan de Diego Tracas i l'última de les cites serà el 8 de març amb els músics del Conservatori de Granollers que formen l'Em Sembla Jazz Orquestra.